Normalment vaig amb la llumeta, perquè ja és de nit, són més o menys les 4. Però avui m'he tocat abans a Huduk, m'he tocat a Huduk, perquè vaig a la biblioteca, vaig demanar el llibre del Sergi Pamier i em van enviar un missatge de que ja el podien a recollir. O sigui que vaig a la biblioteca abans que tanqui, penso a les 5. O sigui que després hauré d'agafar el tren, a veure si no es cancel·la com avui, aquest matí s'ha cancel·lat el puto tren, he hagut d'agafar l'autobús. O sigui que res, i avui no fa tanta fresqueta. Sorry. Que l'havien demanat però no el tenien i dic, bueno, doncs cancel·leu perquè no em ve d'aquí. O sigui que res, torno a l'estació i a esperar el tren que havia de passar al cap d'una hora. O sigui que he fet el viatge en va. Puta merda, tio.